És en referència a les escales que pugen per anar a Sant Francesc, pel volcà Montsacopa, que estan realment en molt mal estat. Ens han fet arribar queixes i de fet ho hem pogut comprovar en situ també nosaltres, i és per veure si hi ha previst arreglar-ho i en tot cas per quan. El tema de les escales de Sant Francesc ens agradaria donar-hi una millor solució que el que tenim ara. Els ensenyarem un projecte que vam fer en un volcà d'Islàndia, que és una autèntica preciositat, i no sé si hem de continuar invertint. Si és una petita obra de conservació i manteniment, ho mirarem, això per descomptat, doncs anirem a mirar a veure si és una cosa com una petita actuació, però cada vegada que actuem directament a sobre del volcà anem degradant més, anem fent que aquesta rasa que provoca aquesta escala en el volcà doncs, es vagi fent més fonda i es vagi fent més intensa, i probablement ara que tindrem d'aquí un any i mig un equipament dedicat al vulcanisme just a sota i tot plegat, hauríem d'anar pensant en trobar una solució més atrevida i més protectora per al volcà que tenim allà i visualment més atractiva. Un dia, doncs, si els sembla bé, els hi compartiré amb vostès aquesta imatge, i crec que ens hauríem de plantejar com a ciutat de trobar una solució millor a la que tenim actualment.